agrair a tots els assistents que han vingut en aquesta sessió, alguns dels que ja sou, formeu la massa crítica d'aquests fòrums i els que veniu avui per primera vegada. Per tant, li dono la paraula al senyor Josep Oriol Pujol, que ens presentarà en el ponent d'avui, senyor Jaume Giró. Crec que no té massa sentit explicar en aquest auditori el que fa l'obra social de la Caixa ni l'estil que li va imprimir en Giró. Renovació, concentració d'esforços, visibilitat dels febles i del compromís que hi té la Fundació Bancària La Caixa. Ens garanteixen una intervenció i un posterior debat segur que de molt alt interès. Moltes gràcies. Veureu que les meves paraules no seran estrictament de temes d'obra social, però sí de l'entorn i del context de la societat que estem vivint tots i de com veig jo que s'està transformant d'una manera que de vegades passa desapercebuda. Allà on les institucions polítiques asseguren el pluralisme i la diversitat, allà on estimulen la creativitat i la igualtat d'oportunitats, allà on garanteixen la justícia, la democràcia i la manca de corrupció, els països generen riquesa per si mateixos. Ni la història, ni la naturalesa, ni la cultura fan que el mercat no es pugui corregir o que les societats hagin de ser desiguals. La pobresa no està escrita amb lletres de foc en el destí de les societats. I sense les entitats socials, la crisi hagués estat encara molt més dura de pair. No n'hi ha prou amb l'esforç, fa falta una aproximació cada vegada més tècnica a la resolució dels problemes. Que visqueu temps interessants, això és el que deia jo al començament, i de nosaltres depèn que aquesta expressió acabi sent una benedicció o una maledicció.